no sabeu qui és? Oh, la Catalina és una abella, un insecte, una abella, que no és una abella qualsevol, perquè no li agrada picar els nens i nenes, oi que les abelles piquen? Els nens i nenes i les pobres mames. Et va picar el peu i fa mal. Sí! Senyores i senyors, nens i nenes, l'espectacle és a punt de començar. Veureu trapezistes, funambulistes, contorsionistes i pallassos. Allò li va agradar molt, que se li va parar el nas. Qui ets tu? Què fas aquí? Soc la vella Catalina i m'agradaria treballar al circ. Va ser a punt d'actuar. Hi va haver un fort aplaudiment per la vella Catalina, un fort aplaudiment. La vella estava acabada i va començar a passar per la corda fluixa. I a tu també et farem un petó de la vella Catalina. I per aquí davant ja podem començar amb la primera història. La història del xiprer de l'Atles màgic. L'Atles és una muntanya que està al Marroc, sabeu on és el Marroc? Pobrets. I una família va quedar orfe, un nen orfe de pare i mare. Va quedar el pobre nen tot sol amb dues cabretes escanyudes. Porta el ramat a veure el riu de l'est. Avui les feres són a l'oest. L'arbre parlava. Era una mica estrany, però el nen hi va confiar. Fins que ho va tenir tot tallat. Va fer una... I què faré jo ara? I va dir igualment les paraules de la pluja, amb les llàgrimes del pobre nen que estava trist. I pluf! Va sortir un brot de xiprer, un petit xiprer d'Atles màgic que va dir: Anem al sopar, eh? Que allò veureu que gaire bo no és. ai, que aquesta princesa no parlava perquè no volia. I el seu pare va prometre que aquell home que aconseguís que parlés es podria casar amb ell. Estava allà a la casella. I li diu: bon home, tu que ets tan generós, si em dones una mica d'aigua, t'estaré eternament agraïda. I li va donar una mica d'aigua. I així, fins a 2 vegades més, perquè van passar per allà una agulla i unes tisores. Els mestres de la princesa, hi havia molta gent. I de cop i volta l'home, pensant què faria, anava a dirigir-se a la princesa que estava llegint. I quan ja s'hi apropava, una gasela, la gasela aquella d'abans, li va dir a l'home ben fort que se sentís: jo tinc una filla que és molt més bonica que la princesa. Quan la princesa va sentir allò, sabeu què va fer? Es va aixecar, va deixar el seu llibre i sense pensar-s'ho va dir: ah, no, això no pot ser, perquè jo sóc la més guapa del món. Què vols, bon home? Vols casar-te amb la meva filla? Doncs ara sí que ja ve la definitiva. Es van casar o no es van casar? Mira, tot pot passar, però jo penso que aquest bon home no es va casar amb aquesta princesa, no ho sé. Així que no sé si van menjar nissos i si van ser feliços.